Hem presentat el primer plec de clàusules d'un gran contracte municipal, que és el contracte de telefonia, i que és molt important perquè serà el primer que es regirà pels nous criteris en matèria de contractació pública que vol tirar endavant el govern. Per tant, introduir criteris socials, criteris laborals, criteris ambientals, criteris ètics, i també una altra cosa que és fonamental, que avancem molt en la idea de sobirania digital, perquè aconseguim que amb aquest contracte la Big Data, és a dir, totes les dades que es produeixin, doncs els operadors adjudicataris l'han de cedir gratuïtament a l'Ajuntament de Barcelona. Abans es venien aquestes dades, ara s'hauran de cedir gratuïtament, i això és molt important perquè amb aquestes dades podrem fer polítiques en matèria de mobilitat, podrem fer polítiques per controlar el turisme, per tant creiem que és un salt molt important.